en Tisner va perdre l'ull a casa meva, dibuixant. I vam anar a la clínica Barraquer. I a la clínica Barraquer, potser perquè jo i ell devíem fer una pinta, doncs, que no tenia res a veure amb la gent que normalment hi anava, ens van tractar a baqueta. I van assistir, però jo em vaig quedar molt, molt descontent. I vaig escriure una carta, inclús al diari i tot això, i aleshores, a la segona vegada, que hi vam anar amb la seva filla Mònica, escolta, va ser canviar d'una manera però absoluta i total, no? Esclar, si haguessin sabut en aquell moment que tenien una de les persones amb més influència intel·lectual i que havia de ser Premi d'Honor de les Lletres Catalanes, doncs potser l'haguessin tractat millor. La valia Tijaner el vaig conèixer al Futbol Club Barcelona. Jo n'era el secretari general i el gerent era en Jaume Rossell, que és el pare de l'actual president del Barcelona. I el Barça en aquell moment estava en una situació en plena dictadura i en allà s'hi va arreplegar tota una sèrie de gent, intel·lectuals i tot això, que ens feien una mica d'assessors, no? I amb l'ajuda d'ell doncs vam fer moltes coses en el Barcelona, no? Vam fer la revista del Barça, que per primera vegada es feia en català, i evidentment doncs que ell, amb totes les coses que va fer el Barcelona en aquell moment, hi va tenir una autoria extraordinària. Ell, parlant de mi, doncs deia que jo era el seu pare, el seu germà, que m'estimava tant i que era la seva mare. Clar, evidentment, ella era una persona de per si doncs, molt exagerant, no? Però és evident doncs, que el Tisner és un dels amics que més grans que jo he tingut a la meva vida. Alguna vegada havia pujat en un poblet que es diu Cava, que està a prop d'Arsèguel i a prop de la Seu d'Urgell, on nosaltres hi tenim una casa. I una vegada, doncs, no sé si van estar 15 dies, i una de les seves novel·les, que en aquest moment no em ve el nom, doncs comença allà. Comença, doncs, que hi ha un avió, ja sabeu que en Tisner havia sigut aviador de la República, un aviador, doncs, un avió que s'estavella a prop del Cadí i tot el relat doncs comença allà al poble de Cava, que és com si diguéssim més que una mica casa nostra, no? I res més, doncs vam ser la seva pèrdua, per mi va ser una pèrdua extraordinària en tots sentits, perquè era un home un home transversal. Jo vaig conèixer bastant aviat de que ell vingués de fora i de seguida doncs ens van fer amics, ens van presentar amics i tot això. En aquest grup també hi havia en Joaquim Maria Puyal i molta altra gent, i els sopars i els dinars que fèiem i la redacció de la revista i tot això, quan venia la Valdeu Tijaner, era un xoc, no? Ens divertíem molt, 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 molt. I era una persona que intel·lectualment era molt desperta i sobretot un gran humanista.